El circuit català d'oberts internacionals va començar el passat diumenge, dia 29 d'abril, a Vilanova i la Geltrú. Enguany ha tingut l'honor de donar el tret de sortida a aquest conjunt de campionats que s'allarguen fins l'agost. Uns campionats que es disputen tant a ritme ràpid com a ritme lent per tot el territori català des de l'any 2004, amb tornejos a Torredembarra, la Pobla de Lillet, Figueres, Llucmajor, a Mallorca, o Sants, el més multitudinari, entre molts altres. Som camí de Vilanova, la capital del Garraf, que està a 49 quilòmetres de Barcelona. Amb prop de 70.000 habitants, va sorgir després de la fusió de dos nuclis urbans, el de Vilanova de Cubelles i el de Geltrú, que antigament eren municipis independents. Tot xop enfilo cap a la Rambla principal, seu del local de la Gran Penya de Vilanova, club d'escacs que organitza el torneig i que cedeix la seva seu. Ara potser caldrà fer una mica de silenci. La sala de joc principal és àmplia i espaiosa i compta amb un rebedor perquè els acompanyants puguin estar-s'hi parlant, sempre amb un to de veu moderat. Trobem jugadors experts en ritme ràpid, com són els grans mestres Rodrigo Vázquez, del Colón Sabadell Chelsea, Miguel Muñoz, del Sant Andreu, o Jaime Alexander Cuartas, del Peón i Peó. Tots tres lideren el rànquing inicial. Guaita, quines peces! Els darrers taulers del campionat juguen en una altra sala que també aprova amb moltíssima nota. Concentració. La bona concentració. El torneig es desenvolupa seguint el seu guió habitual, aparellaments puntuals i partides interessants que ja comencen a disputar-se un cop arribem a la tercera ronda. Aquí Manolo Navarro, sempre atent. Maca, la sala? Els desenllaços de les partides, sobretot d'aquelles que són enfrontaments a les primeres taules, solen reunir molta gent que gaudeixen amb la velocitat de vertigen amb què juguen els titulats. L'enfrontament entre Lázaro Lorenzo i Miguel Muñoz acosta a molts curiosos. Ara acaben. Sembla que ha guanyat el negre. El torneig se'l va endur el gran mestre Rodrigo Vázquez, superant per millor desempat el també gran mestre Leandro Crisa, del Mollet. I qui va completar el podi també va ser un jugador del Mollet. El gran mestre Iago de Moura acabaria en tercera posició. El mestre internacional Jonathan Cruz va acabar en sisena posició amb 6 punts i mig. Els càrrecs federatius també reuneixen força gent, que consti. Ara surt el sol. Hola, què tal? Com anem? Com va això? Comença la ronda. A les últimes taules es juga amb tanta tensió com a la sala de dalt. Ningú no vol deixar escapar ni un sol punt. Un torneig d'un dia és dur, tinguis l'elo que tinguis. Hi ha premis per tothom i una àmplia oferta de llibres i de jocs d'escacs per donar i per vendre, com és habitual en molts tornejos del circuit. Conversem amb Ivan Marina, director del torneig, qui ens comenta els aspectes més destacats del campionat. Doncs aquest torneig, per ser nou, és la seva segona edició, està agafant bastanta força. Aquest any tenim 88 jugadors, hem incrementat en uns 13 jugadors la participació. Tenim 7 grans mestres, 9 mestres internacionals i el nivell és bastant alt, no? Ara, Ivan, sou els encarregats d'estrenar el circuit? Ho seguireu sent? Això ja ho veurem, no? Clar, les dates pot ser que canviïn, però no són males dates per nosaltres. Pròxima estació, Canovelles.